tota la gent de l'Anoia, molt bona tarda a la gent de Tous, a la gent de Piera, a la gent de Vallbona d'Anoia, Masquefa, Igualada i Capellades, on hi ha excel·lents companyes i magnífiques persones. Em fa una especial il·lusió, i no ho dic per dir-ho, de que m'haguem fet un lloc en aquest acte en la presentació de les 6 candidatures de la comarca de l'Anoia, encapçalades per 6 dones, però no per 6 dones qualsevol, sinó per 6 dones que són exemple de moltíssimes coses i que cristal·litzen i exemplifiquen, jo crec, quina és aquesta voluntat de les candidatures de la CUP per a aquestes eleccions municipals. Són 6 dones que són feministes, que estan preparades, que estan compromeses, que creuen en la política perquè creuen en les persones i perquè creuen que hi ha possibilitat de transformar les coses, la realitat dels barris, dels pobles, dels municipis, per viure totes una mica millor, i per tant estic convençuda que els veïns i les veïnes de tots aquests pobles entenen, saben que és un privilegi que tinguin l'opció de recolzar les candidatures de la CUP de la comarca. La veritat és que els programes electorals per cadascun dels pobles i per la capital, Igualada, neixen de la gent i coneixen molt millor que jo quines són les prioritats de cadascun d'aquests llocs, però deixeu-me que intenti una mica resumir quina crec que és l'aportació que fan aquestes candidatures, aquestes dones i totes les persones que les segueixen per aquestes eleccions. Les companyes de Tous diuen que tenen ganes d'entrar amb força, i jo crec que la força és el que tenim ganes de demostrar que tenim, tant si entrem per primera vegada com si hem tingut presència als ajuntaments o com si hem governat. La CUP i les companyes de la CUP, quan estan als ajuntaments, transmeten aquesta força de la determinació, del convenciment de que tenim la raó i de que anem a guanyar. Com diuen les companyes de Piera, caminem juntes per deixar petjada. Jo crec que aquesta també és una característica. Quan hi ha la CUP en un ajuntament, aquesta es fa notar i es deixa petjada de l'aposta col·lectiva, d'aquesta voluntat de que la política no sigui una traducció i translació d'interessos individuals, sinó un desplegament de la força dels interessos i de la voluntat col·lectiva. Com diuen també les companyes d'Anoia, sense màscares, amb naturalitat, som el que som, no enganyem i ens demostrem amb tota humilitat però sense enganys. No som professionals de la política, som veïns i veïnes, persones implicades en els pobles, en les ciutats, i entrem als ajuntaments per seguir fent exactament això, per seguir implicades amb els nostres municipis i no per fer de la política un mitjà de vida, sinó per fer de la política alguna cosa que la honori. Diuen les estimadíssimes també companyes de Masquefa que anem a plantar somnis. A vegades diuen que som utòpiques, que som radicals o que som sectàries, que no sabem del que parlem. Sabem perfectament del que parlem i sabem que cal tenir la voluntat de plantar somnis per poder viure en una realitat que sigui una mica més habitable. Tant de bo que hi hagués més somnis, tant de bo que hi hagués més voluntat de no conformar-se amb les engrunes del sistema, sinó per transformar el sistema en la seva totalitat. Les de la capital, les d'Igualada, que tenen ganes de canviar de prioritats, és necessari, és imprescindible que es governi amb noves prioritats. Que es posi per davant, com deia, l'interès col·lectiu, cobrir les necessitats materials de les persones i no cobrir els interessos dels partits i l'intercanvi de favors que a vegades es fan entre els mateixos partits. Tant de bo que tinguem una capital governada per gent que sap que convé un canvi de prioritats, no només per Igualada, sinó pel conjunt de la comarca. I per acabar també amb les estimadíssimes companyes de Capellades, que ens han demostrat que es pot governar efectivament complint allò que es va dir que es volia fer, fent vila. Jo crec que per nosaltres les eleccions municipals són les eleccions més importants perquè és el que més ens estimem, els nostres pobles, els nostres barris, les nostres places, la nostra gent, i no ens presentem a les eleccions perquè des d'algun lloc ens han ordenat que ho fem, sinó perquè volem fer vila, volem teixir comunitat, volem fer poble i volem, en definitiva, contribuir des d'aquests pobles, des d'aquestes ciutats, a teixir també i a construir un país millor. Per tant, moltíssima sort, companyes, estaré molt pendent el dia 26 al vespre de com us hagi anat a totes, i insisteixo a les veïnes i als veïns de Tous, de Piera, de Vallbona, de Masquefa, d'Igualada i de Capellades. El dia 26 teniu l'oportunitat de demostrar que per fi val la pena donar suport a la gent que val la pena.